Surt. Que no surto. Que surtis. Que no surto. Vols sortir d'una vegada? Aquest Covid ens l'ha fet. Hem sortit ben escaldats. Enguany places i carrers, ni versots ni balls parlats. Oh. Però així no quedarà. Els veurem a les xarxes. Que els tarragonins ens va lluitar per les disbauxes. Aquí hi ha dames i vells, diables de Tarragona. Així que pots fotre el camp o rebràs una de bona. Marxa d'una vegada! Més ball d'en Serrallonga, ball parlat de gitanes. També hi ha el dels pastorets, ja pots sortir per cames. Sebastiana del Castillo, com surti amb el seu trabuc, et deixarà esclafat i arrossegat com un cuc. Toca per on! Santa Tecla Gloriosa! Mare de tots els tarragonins! Què tenim avui per dinar? Espineta amb cargolins! Toca per on!